Els llums s'han apagat. Han tret el pastís. Aplaudien els pares, els tiets i els amics. Tots alhora, agrupats en un únic crit. Que demani un desig! Que demani un desig! I tu, nerviosa, com sempre et toca ser el centre d'atenció, has fixat els ulls en un punt imprecís del menjador. Un segon, dos segons, tres segons, quatre i cinc. Que demani un desig, diuen, i què podria demanar jo si fa 20 anys l'Eduard Fornés va tenir la pensada d'organitzar un premi literari pels infants? I la bona gent de l'Editorial Mediterrània va considerar que era una idea extraordinària publicar un llibre de contes escrit pels infants i il·lustrats per la Pilarín. I així, gairebé com per art de màgia, la Mireia, la Míriam, la Lídia, el Mario o la Pilar i com elles centenars de mestres es van posar a treballar. I les aules es van omplir de debats i de contes. No puc estar més agraïda a tots els infants. Des dels primers que em van fer arribar les seves històries sobre la Mediterrània, com el Jordi, que només amb 8 anys va escriure un conte sobre una olivera. O la Irina i els seus companys i companyes, que aquest curs m'han explicat la història de la migració de l'Estanislav. Un immens gràcies a totes les escoles que m'han fet costat aquests anys i han treballat els temes més diversos. Contes de música, dels avis, de la diversitat, del joc, del confinament, de la salut mental... Per això, quin desig puc demanar jo? Si el Joan i l'Ester, els nostres lectors, han tingut la paciència de llegir gairebé 1.000 contes cada any i destriar-ne sempre els millors. Si tinc un jurat que és per treure's el barret, el Gonçal, l'Alegria, el Víctor, la Laura, el Xavi, l'Ester i així una llista llarga dels que són o han estat membres del jurat. I els que malauradament no hi són i avui trobem a faltar, com la Laura, el Francesc o el Jordi, que van viure amb tant d'amor cada història rebuda. Què puc desitjar si fins i tot tinc un jurat infantil? El Martí, la Laura, la Georgia, l'Ona o el Guillem i la resta de petits lectors i lectores que cada any ens ajuden a triar els contes guanyadors i tan bé representen la mirada dels infants. Què puc desitjar, doncs? Amics? Amigues? Però si en tinc un grapat i dels bons, com la Susana de Duca Borràs, que sap molt bé que és molt important no deixar mai de jugar per créixer, o l'Ignasi i la resta d'amics de l'Ajuntament, la Biblioteca Pilarín i el Teatre de l'Atlàntida, que m'han acollit i han fet de Vic el punt de trobada de les escoles d'arreu de Catalunya. O la Mònica i el seu equip, que em guarden cada any un racó a les Planes de Cavallfort i m'expliquen els infants amb tant d'humor. O el Pep i la Laura de Catalunya Ràdio, que m'han convertit en podcast. I ara sóc més moderna que mai i faig arribar la veu dels infants a través de les ones i les xarxes. O la colla de l'Infocà, que hi són sempre des de fa un bon grapat d'anys. Ja ho sé, una festa. I qui no desitja una festa, oi? Però és que cada any l'equip d'obra social de Sant Joan de Déu ja m'organitza una festa. Per celebrar que als infants els encanta explicar històries. Per celebrar com n'és d'important que els nens i les nenes reflexionin, opinin i diguin la seva. Per celebrar que els adults sou ben capaços d'escoltar-los i que els infants, de trencar prejudicis, de ser justos, empàtics i solidaris, en sabeu un munt. I què podria demanar jo si cada any la Pilarín, l'estimada Pilarín, qui millor encarna els meus valors, fa un dibuix ben especial per cada conte? Si any rere any, tots i totes, us poseu d'acord i em feu possible. Què podria desitjar, doncs, jo, que sóc el Premi Pilarín? Què podria desitjar un premi com jo? Ja ho sé. Tancaré els ulls, bufaré les espelmes i desitjaré ben fort. L'any que ve i vull tornar a ser. Els teus ulls cavalcaven buscant un desig, les espelmes cremaven i alguns dels amics t'enfocaven amb càmeres de retratar. Una veu comentava, ai, que guapa està, i jo en el fons m'acabava el culet de la copa, decidit a trobar un raconet adequat per fer-me petit, petit.
del tamany d'una mosca, del tamany d'un mosquit, per un cop empetitit. Sota els tamborets i la taula allargada pels dos cavallets, fèrem a pas amb prudència per un entramat de sabates d'hivern, de confeti aixafat i esprintar maleint la llargada dels meus nous passets. I amagar-me entre un tap de suro i la paret, just a temps que no em mengi el collons de gatet, i escalar les sanefes del teu vestit i falcar el peu esquerre en un descosit, i arribar-te a l'espatlla i seure en un botó, i agafar un palet d'aire i amb un saltiró enganxar-te un cabell i impulsar-me en un últim salt final i accedir al teu desig travessant la paret del llagrimal. Ara un peu, ara un braç, ara el dors, ara el cap. Ser amable amb la gent i amb maneres de jove, discret i educat, presentar els meus respectes a l'autoritat, escoltar amb atenció batalletes curioses els més vells, fer-me fotos gracioses amb altres il·lustres viatgers, i amb un home amb corbata que no sé qui és, i en un núvol de somnis que tens a l'abast, i entre d'altres que ho sento, però ja mai viuràs, detectar un caminet que m'allunyi del grup, o una ombreta tranquil·la on, desapercebut, estirar-me una estona i per fi relaxar-me, celebrant el plaer indescriptible que és estar amb tu avui que et fas gran. Mentre fora de l'ull les espelmes es van apagant.